SecoVip, un projecte desenvolupat per la Fundació IBIT. SecoVip és una aplicació informàtica, un programa, on queden registrades totes les accions que se duen a terme dins la bodega, des de la entrada de la matèria primera, que és el raïm, fins a la sortida del vi. I substitueix els llibres en paper que clàssicament se venien utilitzant per fer aquest tipus de registres. Els avantatges de SecoVip són diverses. La primera, de tipus econòmic, no? És un programa gratuït, en el que hi accedim mitjançant internet, perquè està ubicat un servidor que no està a dins la bodega, i per tant tenim sempre una versió actualitzada en totes les millores sense que això suposi un cost econòmic ni un contracte amb un proveïdor de software. No? Per altra banda, SecoVip mos mostra tots els passos que hem seguit, de l'entrada del raïm, la forma d'elaboració, si ha tingut una criança en bot o no, el moment que s'ha embotellat, etc. Això, en cas d'un problema de seguretat alimentària, ens permetria ràpidament saber quins lots de vi podrien estar afectats per una potencial contaminació i ràpidament localitzar aquestes partides. Aquesta versió nova de SecoVip té també com a millora la capacitat de generar documents i, per tant, ens ajuda a la gestió de sistemes de qualitat o de normatives que ens exigeix la Conselleria de Salut, no? La Conselleria de Sanitat, el llibre blau, els requisits previs, o l'anàlisi i control de punts crítics. No? Alguns dels tràmits que ens permet SecoVip són, per exemple, la sol·licitud de numeració oficial, la declaració d'existències de 31 de juliol, també de cara a imposts especials omplies 5x553, o presentar resumens trimestrals de moviment de vi. El programa els elabora de forma automàtica i s'envien automàticament a l'administració corresponent sense necessitat d'haver-se de personar allà. També un aspecte a comentar ja és la possibilitat de que un consumidor, mitjançant un SMS i la numeració de la botella, pugui obtenir immediatament informació sobre l'origen d'aquella botella, en quanta varietat, si ha tingut criança o no, senyada, etc. Tenim accés a aquestes dades d'una manera molt fàcil i segons allò que ens interessi extreure a cada moment. Les tecnologies de la informació i la comunicació al servei de la qualitat del sector agroalimentari.